ter uma média, de haver um projeto de futuro, um projeto que juntasse muita gente, em distintas sensibilidades, em distintas preocupações, que acredite em esta terra, com essa gente aqui, com essas pessoas que vão formar as pautas da Mallorca, e fer um canvi de aldeia nesta terra. E diz, participação, que tothom pogués dir-se seva. I la segona era també molt senzilla, que era gent que estimava aquesta terra, que estigués disposat a fer feina per Mallorca, per Andratx, per cada un dels municipis, per cada un dels pobles. Gent honesta, gent preparada, gent honrada, gent que evidentment volgués confluir i fer aquesta feina. Crec que ho hem aconseguit. Hem aconseguit que a més sigui un projecte il·lusionador, un projecte engrescador, un projecte que té molt de futur, un projecte que lògicament ara necessita de tot altres. El que dir és una cosa. És que defensi la Mallorca, que defensi el patrimoni històric i cultural que tenim. Això avui a Mallorca és una revolució. És que defensi la cultura pròpia de Mallorca i la singularitat, una singularitat que de vegades els fa universals. Perquè això avui en dia, doncs això és una revolució. Els que defensi un canvi de model econòmic, que en lloc d'apostar per l'estotxo, per l'especulació, per un turisme cada vegada que necessita més turistes per a ser rendible, en lloc d'això, un canvi de model econòmic que defensi ocupació de qualitat, que defensi economia del coneixement, que defensi un millor turisme o que defensi innovació i investigació. Per què ho és la bona? Perquè veig que tenim a la agrupació un bon projecte polític. Perquè tenim moltes idees. I perquè tenim un grup de gent, de gent això, perquè això tot sol no surt res, això en aquest sentit no funciona tot, no funciona. Tenim un equip engrescat, il·lusionat, format, amb experiència política, i una cosa molt important que ha canviat fa un poc. En sentit comú, en sentit comú. Tenim un reglament perquè la gent, a través d'un particular, a través d'una associació, pugui anar en els plans de l'Ajuntament d'Andratx i pugui fer una pregunta a l'Espanya, o pugui proposar una... Això és una. I segona, que l'han dit per aquí, és pressupost participatius. Els pressupost de l'Ajuntament, hi ha partides que són tancades, el sol, els funcionaris, no s'ha de pagar de llum, des de fora, això és tancat. Però hi ha les seves capítols d'inversions, que això sí, no és un invent nostre, hi ha altres pobles que ho fan, els pobles, que està governat per més, fa molts anys, cada any diuen, tenim 200.000 euros, 150.000 euros, 300.000 euros per fer coses. Què és que hem de fer? S'estimen consum. S'ha de fer important, educació. S'ha dit, allà no venia, ha dit que aquest govern ha retirat 200.000 milions d'euros menys en educació. Andratx l'han patit. Andratx tenia un FP bàsic. Lo van començar nosaltres quan governàvem. Van aconseguir fer un canvi i a partir d'allò que era un programa especial de zona baixa, d'aquest programa especial, l'Ajuntament, si vaig conseguiria, ho va agafar i van començar a fer un programa que era FP bàsica, el seu nom PPP, però ara FP bàsica, de manteniment de vaixells. En la famosa llei, l'11, han llevat el títol. Han llevat el títol. I a mi n'entrats de cada any, de 7 o de 8 nits, feien aquest curs, han quedat sense res. Jo, és que per vergonya, han llevat el títol, o sigui, no poden fer tot perquè no és títol. Si ell que govern farà tot el possible, Andratx ha de menester un FP. No pot ser que ni nostres no tinguin un FP com tenen tots els mòbils. Per dues coses, medi ambient, una, potenciar, tornar a començar el reciclatge, la recollida selectiva. No hem de subsidiar. Si no ens subsidiaris, no tot sabem que és un procés llarg, enfarragós i tot un complex. Però les hem d'acabar. Les hem d'acabar. No podem estar en aquesta situació de la jurídica que moltes cases reformarien o farien i com no tenen, si no ens subsidiaris, no s'ho poden fer. És a dir, això per nosaltres és bàsic. I una altra cosa de medi ambient és Can Freser. Tots coneixeu Can Freser. Can Freser és la finca aquesta que es va comprar l'any 2001 quan el senyor Marques era president i la tenim allà aturada, està fet, no dieu, no, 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 potser la natura la va fer segur que vingui, però està super desaprofitada.
I tu on pareix? Perquè com eres de Madrid, s'han oblidat. I serveix els llocs nous. Proposam que els treballadors caldria a una associació que ho han fet. Molt que m'agradaria, més com ho veiem, una residència. I li vaig dir, mira, nosaltres, de l'any 2003, i de Marta, i d'això em sap molt, perquè fa feina, quan va dir, una residència no convé, perquè una residència és molt cara de mantenir, molt cara de mantenir, i les persones que hi van, després queden marginades. I per tant, en aquell moment, si volen recordar, on ja hi havia una manera perfecta per fer una residència a centrar els ajuntaments. Si vol que us en recorda, jo no recordo mai molt de temps. Quan no acabarem d'això, ara veiem un llibre. Ara què ha passat? Has demostrat molta residència a la vida. Què pensaran nosaltres? Que els serveis socials hi ha molta més treballadora en socials. Que ho fan una feina beníssima. Beníssima perquè qualsevol, el meu familiar, nosaltres, es predi, està malament, un home major, molt gran i venir, cada dia o si dir no, venien 21 les treballadores socials, no hi venien. Si no de l'octant perquè m'ho deia lliure, en 100, de 100 persones majors, tots hi tornarem, a la 80, tenien la sort de tenir música nostra. I un 20, el meu de la residència, no ho hem de despertar. Però això era diferent, si fem la residència, tots a la residència. En canvi, si optant per model de treballadors socials, el que farem és consignar de molt, en aquest 100%, mai no és que consignem de 80% de dir-ho seva, i segurament, com ho sabeu, 1% hi ha diferència. Jo, el que farem és, moltes gràcies i alguna frase. El futur comença avui. Moltes gràcies.